Doncs mira, demà arriba la Sílvia des de Madrid i no sé on portar-la aquí a Tarragona, perquè quan vaig estar allà vam anar a molts bars amb música en directe, a un parc molt guai on la gent passava la tarda, hi ha uns pubs xulíssims. I aquí, què podem fer? Tens alguna idea? Bueno, sé que aquí està el Festival Sota la Palmera, el Quese fan 1000 activitats, vull dir que alguna segur que trobem. I no sé, deixa'm mirar, perquè a Tarragona Jove segur que trobem algun pla, i si no, tinc aquí el convidat ideal perquè m'expliqui. Així que, si vols, després de parlar amb ell, et truco i decidim. Vale? Vinga. Passa! Adelante! Benvinguts i benvingudes. Estic una mica trista perquè avui és l'últim capítol de la primera temporada de La Llitera i ho acomiadem, jo crec que amb la millor persona, jo crec que el jefe, no? El jefe conseller de Joventut, Guillermo García de Castro. Et puc dir Willy, no? Perquè crec que et diuen Willy o no? Sí. Perquè, clar, Guillermo García de Castro és molt llarg i jo crec que la gent no et diu així, no?, pel carrer. No, els més propers no. Però bé, tots els departaments i tal, em diuen Sí, entenc. Guillermo, Guille. Sí. Guille, Pots dir-me Willy, cap problema. Willy, perfecte, Willy. Escolta, tanques tu aquest cicle, aquesta primera temporada, que crec que, bueno, ha anat molt bé. Crec que us heu sentit còmodes, hem pogut parlar dels problemes dels joves. Us heu sentit joves? Per un ratet, amb això ja t'estic dient que no ho ets, però, bueno, ho tens acceptat, no? Fa molt poc que no ho soc, Fa molt poc, Tècnicament fa molt poc. Fa molt poc, bueno, no passa res. Escolta, què et sembla la meva habitació? Molt bé, maquíssima. I com deies, jo crec que aquest espai ha sigut molt maco per les informacions que m'han arribat, sobretot per donar a conèixer la visual, aquest nou espai, l'Espai Jove Quese, que dona oportunitats tant de creació com de... Bueno, hi ha diferents espais, no? Aquest de gravació, altres per fer fotografia, altres per fer maquetacions... Vull dir, és espectacular. Que tenen un equipament que moltes teles i molts mitjans, potser, envegen, vull dir que sí, és molt xulo i és una gran oportunitat per joves, no? Per, com, bueno, en el meu cas, no? Que li interessen els audiovisuals i poder estar davant d'un micro i expressar-se, que és l'important. Escolta, capítol rere capítol, la decoració ha anat augmentant perquè tots els convidats i convidades que he tingut m'han portat alguna cosa. Aquesta és l'estanteria del record, si li vols donar un cop d'ull. Tinc vinils que m'ha portat el Jordi Cendra, discos de la Maria Roig, les arracades del Rubén Viñuales, l'alcalde. Aquí tinc una foto on a dalt de tot que està el Jordi Cendra en algun... Després te diré a veure si el trobes. És increïble, sí. El mocador aquest palestí del Jordi Collado. Vull dir que de tot per allí també tinc algun vinil, algun llibre més de la Sandra. Vaja, que m'han portat un munt de coses i és el teu torn. És el meu torn. Així que no sé què m'has portat tu. Jo també t'he portat un pòster. Molt bé. A veure? Com algun semblant tenia a la meva habitació. Del meu equip de bàsquet. Què? Sí. Em fa il·lusió recordar la meva etapa com a jugador de bàsquet i a tots els meus companys, els meus entrenadors. La veritat és que molt guai. A veure, que ho vull veure de prop. Després ja ho veureu vosaltres, tots els espectadors i oients. Que xulo, eh? A veure si et sé trobar. No et sé trobar, eh? Qui ets? El de la pilota. El de la pilota, eh? Increïble, eh? Molt bé, del Nàstic, eh? Bueno, era el Martí Franquès Nàstic, era l'equip que vam estar també amb l'institut i guardo grans records de tots els companys i de tota aquella època. Que guai. O sigui que eres fanàtic del bàsquet. Més bàsquet que futbol, potser? A parts iguals. He jugat molt més a bàsquet, però sóc molt aficionat al futbol. Molt bé, eh? M'encanta, Així seriot, eh? Sí. Bueno, tapant els ferros per portar ferros. Tenia la tonteria aquesta que no se'n veguessin els ferros. Hòstia, molt bé. Les adolescències d'aquesta altura. Perquè d'adolescent, Guille, com eres? Doncs va ser el moment en què vaig fer una mica d'explosió amb la meva personalitat
I jo havia sigut, i sempre ho he sigut, vergonyós, prudent, allò parat, no? I a la meva adolescència doncs, va ser un moment en el que jo vaig descobrir, en el que vaig trobar amics i llavors doncs, em vaig desenvolupar més, no? M'ho vaig passar genial, però també vaig perdre, no? Aquest punt de que era molt vergonyós, de que tot em feia molta vergonya i tot era allò, un bloqueig, no sé què. Sí. I com ho vas gestionar? Sí, com ho vas passar? Com vaig poder. Com vas poder, Entre altres coses, perquè de tant en tant era una muntanya russa. Que jo... Clar. Bueno, l'adolescència, clar. Exacte, jo recordo el pavelló del Nàstic amb l'Isma i el Santi xutant les pilotes de bàsquet com si fossin bojos, no? Coses que dius, bueno, coses de l'edat, però també d'aquesta explosió, no? I de descobrir els canvis que també pateix el teu cos, etc. Bueno, clar, és que l'adolescència és un món, no? I tot el que t'envolta agafa un protagonisme que potser en una altra època no és. Escolta, Guille, però, clar, tu jo crec que ets el més jove, és possible, que ha passat per aquí en aquesta primera temporada? Sí. Confirmen que ets el més jove? Perfecte. Llavors, clar, tu l'adolescència et pilla una miqueta més a prop, no? Però com ara, com tu com a jove, ignorem que fa poc que has passat aquest carnet, no? Com vius Tarragona? Tu ets un dels exemples d'un jove vivint Tarragona, no? Sí. Bé, jo l'he intentat gaudir al màxim, no? Amb les oportunitats que hi ha, no? Ja sigui l'oferta cultural, l'oferta de vivenda, no? Perquè també aquí hi ha molts temes interessants a parlar, no? Tots els aspectes d'oportunitats laborals, no? I molts dels meus amics van marxar, també perquè va coincidir amb la crisi de l'any 2008-2009 i un cop van haver estudiat les oportunitats laborals doncs no n'hi havia masses, no? I som els joves que patim aquella crisi econòmica i aquesta manca d'oportunitats en aquell moment, no? Però et puc dir que estic molt content i molt orgullós d'haver viscut la meva joventut. De Tarragona, Molt bé. Clar, ara parlaves una mica d'estudis. Jo crec que també ha canviat una mica el paradigma perquè, no sé si estàs d'acord, però abans havies d'acabar l'institut i estudiar una carrera universitària perquè és el que tocava. I, per exemple, les FPs, la formació professional, no estava potser molt ben vista, no? No, en absolut. Jo tinc aquest record. A l'ESO tinc aquest record. Jo a l'ESO tinc el record i amb tot el carinyo, perquè hi guardo molts amics i crec que no és així. Jo tinc el record de pensar, FP no. FP és quelcom... I era quelcom generalitzat, Sí. Completament generalitzat. Cosa que és un error garrafal de la nostra història docent, no sé com dir-li, no? Del sistema educatiu. No? Perquè és al·lucinant. I que ara que s'està tornant a potenciar, ara que falten gent amb formacions de tot tipus a nivell professional, no? El que entenem, falten a tot arreu. No tenim delineants, no tenim informàtics, no tenim paletes, no tenim... Ostres, però que a mi em passa a la brigada, que li passa als meus amics que són enginyers que no poden agafar més obres perquè no tenen a treballadors i treballadores formats i aquells que estan fins a dalt. No hi ha instal·ladors, no hi ha... Ostres, és al·lucinant. Però sí, no? Però jo crec que almenys hem canviat una mica, no?, aquesta visió, perquè a mi em donava la sensació, que jo també ho he viscut, perquè jo he estudiat carrera universitària, però també un grau superior. Clar, jo sempre ho dic, cadascú és un món, cadascú és una vivència, però jo al grau superior vaig aprendre moltíssim i sobretot més a nivell pràctic. I crec que ara s'ha canviat perquè jo, quan vaig prendre la decisió, em sentia com una mica inferior, com dir, no, és que si no tinc una carrera universitària, potser no soc tan llesta, no? És com tu. De fet, la meva germana Irene acaba una carrera i se'n va fer una FP perquè és que era el que l'omplia, era el que necessitava i era el que al final li està donant més oportunitats laborals i l'està desenvolupant com a persona, que és l'objectiu. Aquí l'objectiu no és tindre 25 carreres, aquí l'objectiu no és tindre 50 màsters, aquí l'objectiu és desenvolupar-nos com a persones. Correcte. I que ens podem formar no només a través de carreres universitàries, vull dir que la formació és molt àmplia. Com si és informal, perquè hi ha altres canals, més enllà de la FP, que també devem potenciar, perquè al final, això són frases molt tòpiques i típiques, no? Però no, ens hem de formar al llarg de tota la nostra vida. I al final, sí, la nostra joventut és bastant important,
però no és definitori, no? I després ens podem podem tindre altres oportunitats. I aquesta també és una cosa curiosa, no? Per un aspecte positiu de quelcom que passa ara amb la inestabilitat i la certesa que es viu. I és que jo crec que hi ha més trens, que hi ha més oportunitats. És cert que vivim en un sistema molt més incert, molt més insegur en moltes coses, i això genera moltes angoixes, sobretot als joves, però alhora també ens genera moltes oportunitats i que, escolta, doncs sempre estàs a temps d'estudiar una altra cosa, de formar-te en un altre aspecte, de canviar de feina, d'estar millor. Sí. I sobretot jo crec que és interessant que molts joves i moltes joves que ens escoltin o ens vegin que potser a vegades es frustren, no? Perquè no troben la carrera universitària als seus somnis o no els hi motiva o per recursos no poden, i bueno, que vegin que hi ha més opcions i que no se sentin malament perquè moltes vegades aquestes altres opcions obtens una formació igual o millor. O millor. No us frustreu i que vagin per la seva vocació i que es formin, però amb alguna que se sentin còmodes. Escolta, Guille, tu, a banda de joventut, conseller de joventut, també de medi ambient. I aquí, a l'Espai Jove QS, que per cert, tu podríem dir que ets el meu arrendador, no? Perquè jo estic aquí una mica així d'ocupa. L'Ajuntament de Tarragona és el teu arrendador. Vale. Tu ets com l'intermediari, no? Vale. Estic aquí jo a casa teva, no? Administrador de la finca. Clar, feu moltíssimes coses des de joventut, a l'Espai Jove QS. Bueno, necessitaria una altra paret per omplir-la de tots els pòsters, no, de tots els projectes que fem, no? I de cada edició de l'hivern i primavera jove, estiu jove, Mostra de teatre jove, que ara estem. Mostra de teatre jove, el Festival Sota la Palmera. Vull dir que, clar, necessitaria més paret per omplir totes les coses que fem, però una és molt guai perquè crec que barreja, no, combina el fet del medi ambient, la natura, amb la joventut i també la salut mental, que és això d'aquí. Preinscripció, bastant... me deien, no, que es prescriu per la salut mental, per millorar la salut mental i situacions de molts joves, i em sembla fascinant. I es prescriu natura, es prescriu el nostre entorn natural, es prescriu desconnectar de la nostra realitat i intentar connectar amb el nostre entorn, que té tants beneficis per nosaltres i en específic pel nostre cap. No, i en una societat ara mateix, no, que els joves estan pagats a una pantalla, bueno, que a mi també em passa, no? Que a vegades m'he hagut de treure el mòbil, de dir... A tots ens passa, Laura. Ves fora, sisplau. És que és una addicció, és que no la veiem com a tal, i és una addicció, i tots estem exposats a ella. A tots ens ha passat que t'has enganxat a l'Instagram una hora i mitja i no t'has adonat. A tots ens passa. I, ostres, i ens ho diuen les dades, des del departament, i aquí agraeixo la feina que fan els tècnics i tècniques del Departament de Joventut de l'Ajuntament. Hem fet estudis, hem encarregat estudis amb l'Àngel Belzonegui, que és meravellós, un sociòleg meravellós, i ens ho diuen, les dades ens ho diuen, i són escandaloses. Uns problemes d'addicció molt greus, i després problemes d'addicció a les xarxes que ens generen altres trastorns, ja siguin d'alimentació, ja siguin d'imatge, ja siguin de salut mental. M'encanta, Si aventures en verd i blau, Una dosi cada cap de setmana, ostres, tant de bo, us haguessin receptat potser els de la vostra generació o generacions més antigues, diguéssim, un ciantura, no? Jo crec que amb això potser s'haguessin arreglat moltes situacions i molts problemes. Segur. I també per conèixer el nostre entorn natural. Diem molt sovint que no coneixem el nostre patrimoni, que, ostres, no he anat mai al Museu Nacional Arqueològic, ostres, no he visitat la Torre del Pretori. Escolta, ja has visitat l'entorn del riu Gaià? Ja has pujat a les muntanyes de Prades? I coneixes el bosc de la Marquesa i els diferents espais que hi ha allà dins? I has passejat mai fins a Constantí al costat del riu Francolí? Ostres, ho tenim aquí a tocar. I que ho podem gaudir, i també és una oportunitat per... I a banda jo he vist activitats com rutes a cavall, caiac, vull dir que són activitats també més enllà de la natura, que bueno, és esport i també és salut. Doncs això m'ho quedo jo, Clar, fica de 12 a 16 anys, jo passo. Si no em demanen el carnet, jo crec que puc passar. Escolta, Guille, com jo no sóc l'única aquí que parla, jo he sortit al carrer, no?, a preguntar a alguns col·legues. Escolta, jo els deia que tindré aquí alguns representants polítics i tal, si teniu alguna reflexió per fer. I tinc aquesta noia, és una companya
que està estudiant ara mateix a la Rovira i Virgili, però ella no és d'aquí, no és de Tarragona, i utilitza molt el transport públic. Diu, bueno, això és el que em comenta. Tu mateix? Com a persona que utilitza cada dia el transport públic, a l'estació d'autobusos la situació és bastant deplorable i està l'estructura de l'estació bastant mal cuidada. Creieu que es podria arreglar i millorar per totes aquestes persones que utilitzem el transport públic, ja que el fomenteu? Què em dius? No, té tota la raó del món. Té tota la raó del món. L'estació de Tarragona mereix una posada a punt, no? Ja té bastants anys. De fet, ho estem esperant, no? Perquè l'Ajuntament va fer tota l'aposta per Battestini per una qüestió integral i d'unificar línies. S'està fent ara, no?, la nova modificació de línies que entrarà els propers mesos en acció, i la Generalitat té la feina de millorar la seva estació. L'estat, si tu arribes a Tarragona, és una mica de dir, ostres, on estic? No? És cert que si mirem el nostre territori, doncs passa una mica el mateix, no? Sí. Som, amb tot el carinyo, som una mica oblidats històricament per la Generalitat de Catalunya, i té tota la raó que s'ha de millorar aquesta estació. Sí, no, perquè clar, parlant amb ella i dius, ostres, després fas 2 carrers i dius, que guai, no?, Tarragona, però la gent que no és d'aquí i ha de venir aquí gairebé cada dia per estudiar o per treballar, clar, si la teva primera parada és l'estació i potser no estan les condicions, doncs igual és una mica... Sí, però és que li passa a Reus, bueno, a Reus que estan modificant alguna cosa, però li passa a Valls, crec que és una mica generalitzat. I aquí la Generalitat té un deute pendent amb el transport en general i en la mobilitat a la nostra província. Escolta, Guille, suposo que com la majoria de totes les persones que ens estan escoltant i veient, hauràs escoltat alguna vegada la típica frase de és que a Tarragona no fan res. Sí. No hi ha coses a Tarragona, no passa res a Tarragona. Què li diem a aquesta gent? Bueno, aquest és el nostre tarannà, Laura. Nosaltres som així, els tarragonins som així. Ens agrada, no?, doncs queixar-nos, exacte, sosticar-nos i tal. Però que no és cert, que per moltíssims gustos, a moltíssima gent, tenen oportunitats de tot tipus a Tarragona. És cert, doncs, si ho compares amb una gran ciutat, potser n'hi ha menys, però potser n'hi ha millors, I n'hi ha de més tranquil·les, i n'hi ha de més acollidores, i n'hi ha de més populars, no?, que no tant de soroll, no?, com a altres llocs. I durant aquests capítols sí que potser alguna cosa que una conclusió que he tret jo, és que passen moltes coses a Tarragona, des de Tarragona Jove es fan moltíssimes coses, moltíssimes activitats, vull dir, és una barbaritat. Si fiquéssim els números, tot el que es fa des d'aquí, però, no sé, és com que encara queda això que dèiem, no?, aquesta reflexió de hi ha joves que no els captem. Ja. No, aquest és un dels nostres reptes, i això és una cosa que els tècnics i tècniques m'hauran sentit parlar molt, perquè hem de millorar, hem de seguir treballant per arribar a més gent. Arribem encara a poca gent, això ho dic així de clar, hem d'arribar a més joves, hem de fer més coses, perquè al final les polítiques de joventut les gestionem nosaltres i tenim aquesta responsabilitat. També diré, per l'altre cantó, que diversifiquem moltíssim, no? Perquè ara cada cop estem més especialitzats als nostres gustos, en tot. Llavors, hem de diversificar moltíssim per arribar al màxim de gent possible, no? Però això no treu que fem teatre, fem cant, diferents cultures urbanes es veuen representades als nostres espais, ja sigui per la música, per la dansa, ostres... I que jo els diria, aquests que diuen que no hi ha res, que tafanegin, que mirin, ostres, una cosa de costura, ostres, una cosa de Korean pop, ostres, una cosa de teatre. Jo crec que és impossible... Impossible. És impossible. Crec que és impossible que no trobis alguna cosa que s'aproximi als teus gustos o als teus hobbies o al teu estil, perquè és el que dius, hi ha de tot. Tipologies de música, si fem coses de reggae, fem coses de música tecno, fem coses de músiques més clàssiques. Ostres, és al·lucinant. Músiques africanes també, i això és una altra de les coses molt maques del Departament de Joventut, que s'ha permeabilitzar i treballar conjuntament amb la resta de departaments de l'Ajuntament, amb cultura, amb centres cívics, amb esports, amb tots, no? Vull dir que molt bé. I Guille, tu creus que... Estaria bé, jo crec. Creus que falten més espais joves, que sé,
més a repartits per la ciutat. Home, demana i volem més queses. Sí. No? Que hi hagi un espai jove quese, però en cada punt, diguéssim, no? Pues, a Ponent, Sant Salvador, no? Més, perquè tothom ho tingui com més a mà, no? Doncs sí, perquè bé, els espais joves doncs que són exclusius per la gent jove, i així han de ser, perquè ja hi ha prou espais, no?, per compartir, però en aquests, no?, i per la peculiaritat de la gent jove han de ser exclusius per la gent jove, doncs també s'han d'apropar una mica, no? No podem ficar un espai jove a cada barri de la ciutat, però sí que estaria bé que... Alguna coseta alguna cosa per complementar. Aquesta serà sempre la seu, no? Però per complementar i apropar una mica les polítiques de joventut, que al final les polítiques de joventut, això és una merda, no és que no sé per què dir això. Em refereixo que... Veure, això és l'efecte de la llitera, perquè aquí... Em refereixo a que el que li preocupa als joves, que al final és que hem d'estar allí per això, pel que li preocupa als joves, perquè es volen formar en alguna cosa, perquè volen marxar a l'estranger a estudiar, perquè tenen problemes amb la vivenda, perquè tenen curiositats culturals, perquè es volen entendre millor. Hi ha una cosa que estic molt orgullós de la feina que hem fet aquests anys, que és el servei de T'Escolto, no? Haver desenvolupat i posat en funcionament un servei d'acompanyament per la salut mental de la gent jove, doncs és salut emocional i el seu benestar. Parlem sempre en positiu, salut, el seu benestar i en aquest acompanyament, doncs això és una de les coses que em sento més orgullós. Està fent una gran feina i s'ha vist que era molt necessari. I ja, per anar acabant, Guille, per cert, tu ets dels que te'n vas a dormir aviat o no? Sí. Sí, Intento anar-me a dormir aviat. Però aviat què és? Aviat són a les 11 a ficar-me al llit o una cosa així. Està bé. Sí. Jo crec que potser, que ara ho comentaves, potser hi ha moltes vegades que sentim a la gent jove però no l'escoltem. Vull dir, no? Es fan coses, la gent parla de les noves generacions, de si ara estan enganxats al mòbil... Laura, estic fart. Jo estic fart de sentir aquests missatges de és que la gent jove està enganxada, és que has vist la gent jove ara, és que has vist... Estic fart d'aquests discursos. La gent jove és meravellosa, la gent jove és espectacular. No havíem tingut una gent jove tan preparada, no havíem tingut una gent jove tan curiosa a nivell cultural, a nivell... Ostres, els músics, esportius, en moltíssims àmbits, que deixem tranquil·la la gent jove i que visqui tranquil·la. Perdona. Sí, m'encanta. I tan tolerant, no? Perquè a vegades això... Ostres, dèiem, això com ara s'ha fet més visible i s'ha posat sobre la taula la salut mental, que sempre ha existit. El que passa que ara se li ha donat una visibilitat i ja es tracta. Vull dir que jo crec que això és més valentia que que siguem una generació més dèbil o més fràgil. Completament. Igualitària, que ens queda moltíssim per fer. Moltíssim. Però ara doncs, podem parlar tranquil·lament i a mi no em fa vergonya dir que ploro. Hosti, el meu avi era incapaç de reconèixer això. No? O les nostres diversitats sexuals. Ostres, en aquest sentit, són molt més plurals, que hem d'avançar moltíssim en aquests aspectes que t'has comentat tu i crec que no podem despistar-nos perquè la que ens despistem perdem. Però, ostres, això és al·lucinant i ho hem de posar en valor perquè si no ho valorem no ho cuidarem i per tant ho perdrem. Que guai. M'agrada molt també acabar aquesta primera temporada amb tu, perquè crec que està molt guai les reflexions que estàs dient i sobretot el missatge és que tots aquells i totes aquelles joves que vulguin venir aquí a l'Espai Jove que tinguin una llitera, no? Perquè la llitera és això, no? Parlar dels problemes, de les nostres preocupacions, de riure, de plorar sense por, de parlar de salut mental, de sexe, vull dir, de ser nosaltres mateixes. Així que m'encanta que hagis fet com aquesta reflexió, t'he vist així com a part, amb ganes, Et fa ràbia, Sí, intensito, però bajo, no? Jo crec que ja ha arribat el moment, Guille, d'anar a dormir. No, espera. Ah, no, vale. Sí, no, és que relacionat amb el bàsquet tenia una altra cosa, un altre regal. Mira, aquí. Una cosa, això és real, que no ho he vist, Què? Que xulo! Això es fica al cap, no? Sí. Blau o vermell? M'és igual. Vinga, doncs vermell. Que et pega. Les pilotes... Sí, clar, l'he d'agafar abans. M'encanta això, Veus? A la llitera també. Ho vaig pensar en tu, quan ho vaig comprar. Ah, sí? Sí. Ai, espera, el que passa que em dono aquí amb la llitera. Així, vale.
Un momentet, que em mouré una mica això, perdoneu. Així, vale. No, és que clar, m'adono, una mica. Sí. A veure, així. Sí. M'he de ficar molt a baix, perquè No, si no... però espera, és que te'l pots ajustar una mica, Laura? No, ho dic perquè faig així i m'adono, però vale. jo no em puc moure més, no és trampa. Vull dir, vale, comença tu. Vinga, va. És que la tens al revés, la canasta m'ho posa una mica difícil. Baixa una mica el cap. la tinc al revés? Sí, així. No et riguis. Has encertat? Sí. Bé. Uf. Quasi! No s'ha vist bé, però quasi entra, Bueno, és que jo estic fent així amb el cap, Això... M'ha donat. Puc dir que el conseller de Joventut i Medi Ambient de Tarragona m'ha tirat una pilota al cap, Vinga, va. Ara sí, No. M'he passat. No sé què has trencat. Que consti que, clar, tu estàs més alt i jo més baixa, Que consti, increïble la imatge. Vinga, va. Quasi, però ha arrossat, Ui, però m'ha encantat això, Això també, en algun moment així que tu diguis, ostres, estic agobiat o agobiada, Perfecte, això és meravellós. parem un moment i juguem això, Sí. Ai, doncs moltes gràcies, Això sí que m'ho quedo per aquestes estones de feina. Bueno, gràcies, Guille. El que deia, que moltíssimes gràcies per tancar així, d'aquesta manera, aquesta primera temporada, que crec que ha sigut un èxit ja només perquè us hagueu assegut aquí i no despullat, almenys us heu posat en pijama, que és una zona així, bueno, heu sortit de la vostra zona de confort, d'aquesta corbata, d'aquest institucionalisme, així que moltíssimes gràcies. Alguna rutina que tinguis abans d'anar al llit? Netejar-me la cara i les dents. Molt bé, neteges la cara, això està molt bé. Sí. I ja està, i després te'n vas a dormir directament, ni mòbil ni llegeixes. Sí, no, algú de mòbil. Algú de mòbil. Algú de mòbil que substitueixo per la lectura. Aquí tinc una lluita personal que he de continuar treballant. Jo també, continuarem treballant. Segur. I moltíssimes gràcies a tots i totes per acompanyar-nos en aquests capítols. Ha estat un plaer. Recordeu que tota la informació, tot el que hem viscut aquí en aquests capítols ho trobareu a Tarragona Jove i totes les activitats i projectes com Ciantura, que de veritat que us recomano. Ja et dic, jo crec que passo, no? A mi em fiques 15 anys, no? Jo passo i si no que m'enxufin, així que us recomano que ho mireu tot a la web de Tarragona Jove i també a les seves xarxes. Ens veiem, esperem que en una segona temporada més i millor, com sempre, i ens acomiadem amb, ara sí que diré, Guillermo García de Castro, conseller de Joventut i Medi Ambient de Tarragona. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la feina. Dalt o baix? Dalt. Dalt, doncs vinga, pugem. Bueno, puges tu, jo em quedo aquí. Gràcies i fins la segona temporada. Gràcies.